Com que enguany no tenim temps d'explicar les obres cada artista, simplement aniré dient el títol de l'obra i l'autor. No explicarem el sentit de l'obra. Normalment, detrás de cada obra, hi ha alguna cosa més que simplement el que se veu. Esta obra primera que tenim aquí és de Mercè Valls Manxencs, Tins i Pins, que la tenim per aquí. Es diu You Say Goodbye, és que jo d'anglès no en sé, and Say Hello o algo així. La següent, que és la que tenim aquí dalt, és de Carme Torné Calvo, se diu Ona, o Lona. I la següent, que hi ha després, és de Sardi, del grup AP Gym 2, professora Gemma Mauri i Gina Rovere. Hi ha 22 alumnes participants. El nom de l'obra se diu Tots som colors, tots som Sardi. Vull que l'aire m'ho l'ha doblegat una mica, intentarem buscar una solució, a veure si la podem lligar a la farola o alguna cosa perquè no se doblegue. Se diu Sant Jordi, Barcelona. És una fotografia, com podeu veure. Les altres estaran sigut pintures. Esta és fotografia. Aquesta obra que tenim aquí, de l'Àngel Segarra Fornés, exalumna de l'Escola Municipal d'Art, se diu De mare a mare. És il·lustració digital, impressió digital sobre lona. Ella tenia molta il·lusió en explicar-vos el significat, però avui no tenim temps. Si mos seguiu a les xarxes, al Facebook o a Instagram, els artistes anirem penjant la foto de la nostra obra i el significat que té l'obra. Esta obra és d'Artur Segarra i Ruth Cuenca, se diu Reptilia, és una fotografia. Aquesta obra que tenim aquí és d'Emil Schoen, se diu Camí de Sant Jaume número 9. Com a curiositat vos dic que Emil Schoen és l'únic que va néixer a la Selleta. És un canareu alemany, però que va néixer a la Selleta. I enfront tenim l'obra del seu pare, Eberhard Schoen. L'obra se titula Caso Límite número 23. És la fotografia d'una obra d'un acrílic sobre tela. En este cas és una fotografia. Aquí davant tenim dues obres d'esta casa tan xula. La primera és de Joan Josep Selma, Falchetto, de l'AFA, se diu Canya vestida. És una fotografia. I la següent és de Sardi, del grup AP Gym 1, professors Carme Pons i Cefa Villalbí, amb 25 alumnes participants. Continuem en aquestes dues. La primera és de Pepa Reverter, se diu Xamosa Canareva, 1949. És un collage digital. I la segona és de Gemma Reverter Sancho, exalumna de MAPA, i se diu Enmanissat del remei. Encara que us coste, no és una fotografia. Està feta a mà. És una pintura. Estem davant d'una fotografia d'Andreu Reverter Sancho, se diu Jacqueline in the Grain, com he dit, és una fotografia. Aquí tenim un cartell, que és el primer cartell que vam tindre a Art i Flors, el cartell de l'any 2016. Aquí tenim una altra fotografia de Santi Reina Carrassó, també membre de l'AFA, i el títol és I a tu què et transmet? És el que us comentava abans, que moltes obres
la majoria, detrás de la foto, de la pintura, tenen una història que cal de vegades també pensar una mica per a veure què mos diu. Bueno, aquesta obra és d'una desconeguda. Disseny de Núria Prades i dibuix, i l'han executat els alumnes de l'Escola d'Art d'Alcanar. També té una història, si la busqueu també té un significat. La següent també és de Núria Prades, perquè van per ordre alfabètic, per tant, esta l'he pintat jo i se diu Art i flors al balcó. També té una història, sí, però també, a pesar que avui no podem explicar molt, però vos dic que si us fixeu en la cara de la jove no està precisament contenta, està trista, alguna cosa li passa, o veu que no li agrada. La següent és una obra de Sardi, Grapo 2, professor Salva Frank i Jaume Moya, alumnes participants 11. I ara passem a l'obra de Sara Porres Alfalfar. És una pintura en una mica de collage. Se diu, Astamera és el seu nom artístic i el nom de l'obra és Remendadores. Està dedicada a la seva iaia. Aquí també tenim una fotografia de Joan Lluís Payà, nom artístic Incerta Glòria, i se diu Salve Marinera. I la següent, està una mica alta però és molt bonica, és d'Ester Ortiga Pagà, també exalumna de l'Escola d'Art. El títol és Quinquenals. És un acrílic sobre tela en una mica de collage. Aquí tenim una obra de Joaquín Mormeneo Balada, Les escales de la vida, és el títol d'aquesta obra. És un acrílic sobre tela. També vos vull dir que si aneu mirant els aparadors, no avui, que avui no tenim temps, però en un altre rato, veureu que hi ha obres dels diferents artistes que exposem. Les teles també hi ha obres als aparadors. Aquesta és una altra obra de Sardi. És Sardi Grapo 1, la professora és Georgina Bosch i hi ha 11 alumnes participants. Se diu segle XXI. És el que deia que s'ha de pensar una mica què vol significar. Esta primera és de Teresa Moreno i Joan Carrió. Se diu La nostra terra, la terra de cada un dels dos artistes que l'han pintada. Un que veraneix a les cases i l'altre que suposo que és per a la zona de Girona. Aquí ne tenim una fotografia que per a mi és molt especial i té una dedicatòria per una filla d'Alcanar, lluitadora i sempre disposada a ajudar. No sóc jo, És una persona que en aquests moments està passant uns mals moments. És de Juan Miguel Martín Cadenas i se diu La teva flor. Aquí tenim una altra obra d'una jove canareva que està estudiant arquitectura, Elia Martí Sancho. Se diu Paisatge. És un collage digital. I l'última d'aquest tramo, si voleu pujar, és d'Anna Vallès, Anna Estrange. És una il·lustració digital en aquarel·la i se diu Fes-t'ho mirar. Esta obra que tenim davant, este camió, és de l'especialista en camions de la colla. Se diu Nacho Llorca i el nom de l'obra se diu Solitud o companyia.
La pròxima tela, esta tela en blaus, és de Sardi també, del grup Pido 2, professors Jordi Martínez i Ferran Granyana, amb 9 alumnes participants. Se diu 1910. Representa el Canà, el mapa del Canà al 1910. Teles, la primera, Manel Llarg Garcia, és flor d'auve, bueno, la primera no, la segona, la de les flors, ja es veu. Manel Llarg i flor d'auve, fotografia. I aquesta, futurista, José Manuel Itarte Recobert, viatjant a través de la memòria, Made Painting. Aquí tenim l'obra de Jordi Huguet, lo Jordi, Nostra Senyora de les Misèries és el títol, és un acrílic sobre tela. Jordi és un il·lustrador que ahir ens va presentar un llibre molt xulo. La següent, la de la caragola, és de Lara Gombau, la que va fer el cartell l'any passat. Se diu La Remor i també és un acrílic sobre tela. Aquí tenim l'obra de José Ramón Llagostera González, que tots coneixem com a Pitxó. Se diu Terrosa, és un acrílic sobre tela. I a continuació, una altra obra de Sardi, del grup Pido 1, professors Mònica Garcia i Júlia Iriarte, en 7 alumnes participants. Se diu Cítrics o Flors. Continuem en fotografies. La primera és de Joan Gil Raga, se titula La Madonna. I la següent és de Robert García Pano, de l'AFA, Llum perfumada. És un fotohaiku. Després tenim aquesta, de Arantxa García Garriga. El seu nom artístic és Obscena. També va ser alumna de l'Escola d'Art i se diu Les teves cures no són invisibles. És un acrílic sobre tela. I enfront tenim la d'Ivonne Fuster Forcadell, Estem adormits, un acrílic sobre tela. Sí, comencem per baix. Aquí davant tenim l'obra d'Esteban Fernández Fernández, Estefer, se diu Cor d'estiu i és un acrílic sobre tela. La primera és de Sardi, del grup Armu 2. Els professors són Desiré Castells i Irene Aguilar i l'han fet entre 5 alumnes. Se diu Avantpassats presents. A continuació, tenim la cúpula de l'ermita, molt reconeixible, bueno, de l'ermita no, de l'església, de Juan Manuel Fernández Callarissa, que també és membre de l'AFA, se diu La cúpula. I després, que tenim la Javara, de Josep Ramon Esteller, també membre de l'AFA, fotografia. Des d'aquí podeu veure les que hi ha allà. La primera, la de les cares, és d'Assumpció Esteban Nadal, que la coneixem com a Susi, va per aquí. També va ser alumna de l'Escola d'Art, és llicenciada en Belles Arts. I Sandra Posada Salazar, il·lustradora. Se diu Sororitat. L'última obra que tenim aquí en aquest tram és de la Llavor i l'han pintat en els alumnes de l'escola de mapa. La Llavor és la dibuixant i dissenyadora. I aquí enfront, al forn de bolleria, tenim l'obra de l'Adela Beltrán Sancho, també va ser alumna de l'Escola d'Art, se diu Filla dels Ibers. És una fotografia d'un quadre a l'oli sobre tela. I la següent és de Lara Belselma, també va ser alumna de l'Escola d'Art,
i és un acrílic sobre tela. Se diu Maternitat 2.2. I la següent també és de Sardi, del grup Armu 1, professors de Side Castells i Irene Aguilar, en 5 alumnes participants. Se diu Avançar. I la de la flor, Anabel Balaguer i Hermínia Marí Pons, alumnes de l'Escola d'Art, se diu Ofrena. De l'obra de Naroa Abel Estacio, ella també va ser alumna de l'Escola d'Art. El títol de l'obra és Som la vida que donem. Continuem amb l'obra d'una altra alemanya, de la Selleta, Renata Baum. El títol és Las ayudantes de las antepasadas. Pintura xamànica, tècnica mixta sobre tela. Després tenim l'obra de Josep Bahima, que si veieu el catàleg no té molt a veure en l'obra que esteu veient, perquè per lo vist va fer la foto antes d'acabar-lo. I llavors només va fotografiar un tros. Josep Bahima, primeres floracions de primavera. És un acrílic sobre tela. I la següent, Ariel Rodrigo Adet Rodríguez, membre de l'AFA, lligat al reflexe. I com a últim tenim l'obra de 2017 d'Art i Flors als balcons, el catàleg, vull dir, el cartell. I així hem acabat el recorregut. Si un altre dia el voleu fer tranquil·lament pel vostre compte, i també vos dic que si seguiu les xarxes d'Art i Flors als balcons, tant a Facebook com a Instagram, anirem penjant el significat de les obres, perquè potser vos farà més gràcia i li trobareu una miqueta més l'explicació a l'obra. Doncs moltes gràcies a tots per haver vingut i ara continuarem en el videoart de Gessamí. Gràcies a tots. I avui estic aquí per presentar-vos el meu videoart que vaig realitzar l'any passat, la primavera passada, que es diu Fluire. I en un principi este videoart ja veureu que té un sentit que parla de primavera, que parla de la primavera passada, ja ho veureu quan passéssim la projecció. I voldria, abans que res, fer uns agraïments a la Núria Prades, comissària, organitzadora i també l'ànima d'esta mostra, que va pensar en mi. I també a l'Ajuntament d'Alcanar, més concretament a Javi Barrera, regidor de Cultura, que també ha comptat amb mi per aquest dia tan especial. Com vos dia, esta peça audiovisual que veureu avui forma part del meu projecte artístic, que es diu Creacions en diferit. Este projecte el vaig començar cap allà l'any 2020, un any que malauradament tothom lo recordem, com recordareu és l'any de la pandèmia, i el vaig començar sent un espai d'escriptura, de poesia, d'aforismes, però mitjançant jo anava avançant també en altres àmbits artístics, investigant altres maneres d'expressar-me, ha anat evolucionant cap a pintura, collage, veu, videoart, fotografia. I una mica el que veurem avui, perquè Fluire és una peça que combina diverses coses, combina vídeo, combina poesia i combina veu. El videoart de Fluire està enregistrat a diferents espais naturals de les Terres de l'Ebre durant la primavera passada, com ja vos he dit, i dura aproximadament 6 minuts. I vosaltres vos preguntareu, però què estem venint a veure avui? Fluire són moltes coses, però sobretot és una mirada cap al nostre territori, és una mirada cap a l'entorn més proper nostre, entenent que aquest entorn ens configura, ens fa ser qui som. Les persones
los paisatges també ens configuren i les persones també som estos paisatges que habitem. Igual com estos paisatges també tenen la nostra empremta. Bé, a més, volia dir que una vegada acabéssim la projecció podem passar per l'espai participatiu, que és aquella zona que hi ha allí, on mitjançant unes preguntes, diferents materials, podem continuar reflexionant sobre diferents qüestions com les que veurem al videoart. A més, recordar-vos que si voleu seguir el meu treball podeu seguir-me a les xarxes socials, concretament a Instagram, @creacionsindiferit, i així també doneu suport a un artista local. Moltes gràcies. Llegeixo els rastres, antics i nous. Muntanyes d'instants. La terra està feta de canvis.